venint, perfecte. Sí, he trucat abans per aviam si venia i tal. Vale. Vinga, goita, ja deu ser aquí. Vale, gràcies. Adéu. Calla. Passa, que ja t'estan gravant, ja coneixes el Paco, no? És que... Això que no ens han de maquillar? No, això és real com la vida misma. Natural, res de llibres. Tothom surt com surt. Doncs sí que estem bé. Bueno. On t'ho deixo? Ja en vulguis, si estàs a casa teva. Tens set, tu, noi? Sí, home. Vols aigua? Aigua, sí. Vols, va. Jo el que vulguis. Et donaré aigua. Paco, no molestis. Paco, no molestis. Paco! No se folla aquí. Paco, vine aquí. Hombre! Això és un reality, és una sèrie i és real. Això és el que és. Tu veu. Esteu acostumats a lo convencional, no? Corten, no, això no és això. Això és dogma. És un documental... Un documental sobre què? Sobre la vida. És un documental sobre la vida, Manel. M'agradaria, Manel, que ens expliquessis una mica... Sou amics de fa molt de temps? Fa molts anys que ens coneixem, tants que ja ni me'n recordo, i el que més ens uneix és la diversió pura i dura, o sigui, l'oci. I aquest oci com l'omplim? Jugant el que sigui. A les dames, als escacs, al parxís, i disfrutem, no hi ha hagut mai cap qüestió econòmica, sinó que hi ha el plaer exclusivament de jugar, de divertir-nos, del lleure. Res més? A veure, què diu aquí? Això és la rotonda que va a l'Autònoma. Sí. Si l'agafes... Sí. Què? Autònoma Barcelona. Si l'agafes, vols deixar acabar, si l'agafes aniràs a parar a Cerdanyola. Surts a Cerdanyola i tornes a empalmar cap a... Cap a què? Cap a Barcelona. I si no hi haig d'anar a Barcelona, cony, que haig d'anar a Girona. Però camí de Barcelona hi ha un trencall... Puta, tio, semblem dues solterones, joder. Moltes vegades som incapaços d'enraonar perquè no ens entenem. Sí, i acabaríem barallats. Haig de dir aquí que a vegades et trobo intolerable i doncs una miqueta dispers en les teves idees i en el teu discurs. A mi també em passaria el mateix. O sigui, jo també, ell diu que em troba intolerable i el trobo excessivament pedant. En canvi, quan entre tots dos ens separa i ens ajunta al mateix temps unes fitxes de dominó, unes figures d'escacs, el que sigui, això, el bellugar aquestes fitxes, això que ens separa i ens uneix, provoca immediatament la catarsis. I allà, en aquell moment, som feliços. És una merda. Mira, ves per la carretera de Terrassa Vella i allà agafaràs la carretera vella de Mollet. On té la carretera de Terrassa Vella? La carretera de Terrassa tota la vida, de Sabadell, home. Bé, nosaltres som una empresa especialitzada en jocs a l'aire lliure i jocs actius. Tenim un producte gegant, gran, una mica de qualitat, diferent a el que es troba habitualment. Perdó, aquestes figures són les més grosses que teniu, d'escacs? Aquestes sí. Hi ha un model més petit, aquest és un model més estàndard. Fantàstic. Per jugar a una galeria o un lloc més petit, i després hi ha un gegant, com aquest. I tot això, totes aquestes activitats són a l'aire lliure, evidentment. Normalment sí, a l'aire lliure. Però també tenim jocs actius on hi hagi moviment, on hi hagi una activitat, i costa bastant, És una tècnica també. Veure el taulell i les fitxes tan grans... Em sembla que això t'ha de donar la sensació de poderós, que pots manipular aquestes fitxes. Sí, és una sensació bastant diferent a la de jugar a escacs convencional. Mira quin dau. Això, per un jugador, és la felicitat absoluta, no? Poder endur-se aquest dau i poder-lo abraçar. Perquè això es pot desinflar? Sí, tot es pot fer perquè hi càpiga en una caixa. Fantàstic. Es pugui transportar, es pugui enviar... El magatzem aquell que hem vist a l'entrar, que estava farcit de paquets, no? Tot això són jocs. Són jocs, ficats en caixes i fets petits, desinflats
Clar. i fets petits per poder enviar. Jocs d'aquest tamany, per entendre'ns. Sí, I per què augmentar el tamany? Per què ho heu fet tot tan gran? Nosaltres, de fet, la venem. El fabricant ha tingut la idea i a la gent els hi fa gràcia. Llavors, a nosaltres ens agraden, ells els fabriquen i en van fent més perquè són un tipus de producte que no es troba gaire al mercat i que realment a certa gent que té espai o a certes empreses que els agrada organitzar activitats, doncs troben que és una forma diferent i lúdica i senzilla exposar un joc que coneix tothom com un parxís, com uns escacs, com una diana, però gegant. La teva vida fora de la diversió com és? La meva vida és d'un gris i d'una monotonia terrible, com la de la immensa majoria de persones, cuidado, no ens enganyem, eh? És a dir, cada dia està planificat, cada dia és igual, ja sabeu, llevar-se, dutxar-se, esmorzar, el petonet de la senyora, marxar, tornar a dinar, anar a treballar, mirar una mica la televisió al vespre, i etc. És a dir, el que trenca aquesta monotonia és la diversió, és el lleure, és el joc, és el jugar. Tu perquè ets un purità en aquest aspecte. T'has d'alliberar, tens masses lligams, tens a dintre el teu petit cervell hi ha un sensor que constantment t'està dient, t'està dictant la paraula escaient. Deixa't anar, gaudeix, diverteix-te. Per mi la diversió és una necessitat vital. Necessito que algú m'entretingui constantment. Buscar la diversió, l'entreteniment. És que no puc. M'estimo més deixar de menjar que no pas deixar de divertir-me. La prioritat número 1 és la diversió i l'entreteniment, per mi. Hola, buenas tardes. Què hi ha avui? Pues avui hi ha la botifarrada i l'actuació Santi Carulles. Santi Carulla, amb Mustang. Sí. Em divertiré, no? Segurament que sí, tornarà altra vegada. Jo vinc a divertir-me. Sí, i tant. Molt bé. A veure. ¿Qué feu ara, aquí? ¿Qué feu? ¿Qué estás haciendo? ¿Butifarra? Explícame esto. ¿Esto qué es? ¿Butifarra y esto qué? ¿Cordero o qué? Ah, pan con tomate. O sea, solo es butifarra y pan con tomate. Ajá. Muy bien. O sea que nos vamos a divertir. Patatas fritas. Ajá. Alioli. Perfecto. Hay un plato. Un jeringazo de colesterol, que es lo que me divierte. Muy bien. Pues gracias. Que no se te quemen. Jo necessito divertir-me constantment. I no discrimino en absolut. Qualsevol tipus de diversió, de la millor manera possible i com més millor. Jo tinc un baremo personal, que són uns mínims i uns màxims, no?, de diversió, i els assoleixo.